L'executiva de l'agrupació del Berguedà del Partit dels Socialistes de Catalunya ha contestat les paraules de Jordi Pujals i uns 30 militants i simpatitzants més del partit que van expressar a través d'una carta el seu malestar i van demanar la dimissió de l'executiva comarcal encapçalada per Nicolás Viso. Els membres de l'executiva diuen que aquesta va ser triada amb un recolzament del 90%. Fins i tot es va incloure en ella a Hermínia Altarriba, que va ser incorporada tot i no militar al partit. En tot aquest temps s'han posat les bases per millorar-ne el funcionament. Els membres que foren elegits en el Congrés del Partit Socialista i que encara romanen a l'executiva donen ple suport al primer secretari Nicolás Viso, alhora que han volgut posar en valor la quantitat de feina que ha realitzat l'executiva i l'agrupació en el transcurs del darrer any. Per ells, titllar d'inoperant i mancat de cultura política a Nicolás Viso i la seva executiva és no conèixer la trajectòria de les persones que la formen i en especial la trajectòria de Viso, que en els darrers 30 anys ha estat regidor i alcalde de Berga. Els que formen part de l'executiva expressen la decepció per l'actuació d'un grup molt concret de militants, intentant traslladar la sensació de crisi quan el treball que es porta a terme és constant, rellevant i enfocat sempre amb els valors socialistes. Deixen clar el compromís del Partit Socialista amb Pere Navarro. També comenten que el manifest de dilluns ni tan sols va lliurar-se a l'executiva, de manera que no poden comptar prestar la informació sobre el nombre de signants, uns 30 segons els que van presentar-lo. Jordi Pujals, exmembre de l'executiva comarcal del Partit Socialista i signant del manifest, diu estar decepcionat amb la manera d'actuar de l'executiva. Esperaven atenció i diàleg i per ell la carta feta pública per l'executiva expressa tot el contrari. Segueixen no compartint aquesta manera de fer, ja que l'executiva continua creient que no ha fet res malament. Al respecte del nombre de persones que ells representen, i que segons l'executiva només són una xifra molt petita, deixen clar que no coneixen el nombre real d'afiliats i militants del partit al Berguedà, però sí argumenten que els signants són militants de sempre i fins i tot fundadors del partit a la comarca, com l'exalcalde Ramon Camps. Pujals argumenta que ara mateix no hi ha ponts de diàleg i la línia de la direcció comarcal continua sent la mateixa.